No podemos marchar, Benedo. Thank you.
Sí, ràpid, anem, que ho hem de trobar cap de tall. Aixeca! Fujo! Anem a veure què és aquesta reunió. Hola, estem. Atenció! No hi ha silenci. Gràcies. Tots els que estem aquí avui reunits és per una bona causa. A veure, per què no para de moure's? Sí, sí, tu, no me l'estàs d'escoltar. Què és tu? Gràcies, nen. El cos d'implantats està patint unes certes alteracions en aquest moment. Un moment, parem la reunió. Per què la dona de samarreta blanca no calla? Per poder esperar de xerrar i ser mal tema. Ja, sisplau, un fort aplaudiment al nostre mestre Escapar. Doncs proposo que facin alguna prova per adonar-se que han d'estar junts i confiar
explica un secret i us diu que no l'explica a ningú, què faria? Segur que la màrtia escriuria el seu diari de la biblioteca. Més! Correcte! Roc, roc, roc!
Molt bé. Un fort aplaudiment per aquests actors, actrius, que surtin a l'escenari. Això sí, us, els actors i les actrius, els recolliu a la Valla Negra, d'acord? ¿Vale?